el meu pare és anglès i la meva mare és americana i llavors, com soc de Barcelona, tinc la nacionalitat espanyola i a part d'això tinc la nacionalitat americana. I bé, podria tenir l'anglesa però no la tinc, tot i que tinc família a Anglaterra, com Espanya i Anglaterra estan, el Regne Unit estan a Europa, doncs resulta fàcil viatjar sense cap problema. Però clar, l'americana, si alguna vegada vaig als Estats Units, doncs és molt més fàcil si tens l'americana a l'hora de tots els tràmits d'immigració i tot això. Com a beneficis de tenir la doble nacionalitat, a part de viatjar, que viatjo molt especialment a Anglaterra, però bueno, això com està a Europa és fàcil, puc votar tant aquí com als Estats Units, quan hi hagi eleccions. Com he dit, els meus pares són... El meu pare és anglès i ell té només la nacionalitat anglesa, no té l'espanyola, però la meva mare, que va néixer aquí i de molt joves van a viure als Estats Units, ella actualment segueix tenint la nacionalitat espanyola, però també té l'americana, perquè bé, als Estats Units, quan portes vivint allà i estudiant, en el seu cas, més de 5 anys, tens l'oportunitat de demanar la nacionalitat. Llavors ella també té les dues comunitats. Em quedaria amb la nacionalitat americana i amb la catalana, crec, perquè això, em sento més identificat amb la cultura catalana que no amb l'espanyola.